L'Ajuntament de Catadau ha signat un conveni amb la Universitat Politècnica de València per a la investigació de nous usos alimentaris del caqui. Nosaltres volem saber més sobre aquest tema i per això estem acompanyats de l'alcalde del municipi de Catadau, Manolo Bono. Què tal? Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Un conveni que s'ha signat amb la Universitat Politècnica de València, com bé dic, però volem saber més. Quins detalls té aquest conveni? Bé, sí, nosaltres ja duiem tot el que duem del 2021, o mig any del 2021, parlant en la Politècnica, per veure si podíem fer un conveni, una càtedra més que res. El que han firmat ha sigut una càtedra. Per veure, perquè nosaltres ens donem compte que n'hi ha molt de caqui que es tira a terra, no? Llavors volem veure de quina forma podem aprofitar aquest caqui que es tira a terra, que no té utilitat, que no té venda, i per tant una de les branques més principals és el veure el caqui que es tira a terra de la cooperativa que tenim així, per veure si podem donar una reutilització i fer un postre que duga marca Catadau. Per tant, quan nosaltres tenim així l'empresa de postres làcteos, que fa uns postres de categoria, per veure si podíem aprofitar i fer un postre que tingui eixida, que sigui comercial i que al final tots ens beneficiem, la cooperativa que puga un producte aprofitar-lo i treure una rentabilitat i després l'empresa a l'igual. I aquesta és la principal opció. A més, la càtedra també té dos branques més. Una que és per al tema de paisatgisme i forestal, que tenim i farem un conveni de col·laboració en l'escola EFA Malvesia, on hi tenim grans professionals i per tant creiem que també podem fer-ho, i després un altre conveni de col·laboració amb una altra empresa per al tema de vertits, que per a nosaltres és important el tema de vertits, d'aigua residual sobretot, i per tant ficar la càtedra en marxa en l'acte Pugam, que si no passa res començarem ara al mes de final de gener, principi de febrer, i treure un resultat excel·lent en cada una de les coses que vos he comentat. Ha sigut molt complicat, Manolo, arribar a un acord amb la UPB per a poder signar finalment aquesta càtedra, o van mostrar interès des d'un primer moment? No, des del primer moment, per part de la Politècnica han demostrat un interès. A més, ells tenen ja algunes actuacions en tema d'investigació que pot ser que ens puguen ajudar o que n'hi hagi algun encetat, i per tant, per part de la universitat han sigut facilitats. Per tant, quan hi ha bona voluntat s'arriba a bon port. I la gent que se dedica així a Catadau, al caqui, òbviament m'has comentat que voleu tindre aquest segell, aquesta empremta, m'imagino que molt bona acollida per part dels veïns i veïnes també. Bueno, nosaltres ja t'he dit que primeres que hem parlat han sigut els de la cooperativa i l'empresa. Jo tot el que siga marca Catadau i que passeges el nom del teu poble per a bé sempre és correcte, no? Jo penso que va ser tot correcte, penso que va ser tot bé, ja t'he dit sobretot aquest aprofitament per a veure aquest seient que duus tu d'un postre que duga caqui i que puguem repartir-lo a tot arreu, no? I que es conegui el nostre poble per fer les coses bé. Ja ho han vist, des de l'Ajuntament de Catadau segueixen treballant per a posar en valor als agricultors, a l'agricultura local i sobretot al caqui.